Bueno, Està clar que jugar cada tres dies no és no el millor en l'àmbit físic, i ha estudis sobre això, però bueno, tenen una plantilla molt profunda, amb moltes variants, i tenen solucions per contrarrestar aquestes possibles incidències que puguin tenir. A partir d'aquí, nosaltres eh, tampoc és que hem tingut una setmana sencera per preparar eh, el partit, perquè vam estar centrats fins a dimecres, eh, amb l'Alcorcón, a partir d'aquest moment van començar a preparar el partit del, del Taragofa sabem que tenim una nova oportunitat de continuar fent bé coses durant, durant més minuts, de ser molt més consistents, sobretot sense la pilota, i tenir més presència també a, a camp rival, i, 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 sabem que serà un rival complicat, però també confiem molt en, en, en nosaltres. No, jo vaig estar allà ja en la meva carrera futbolística i sé, sé, que, el que passa allà, no? hi ha moltíssima pressió, hi ha moltíssima afició, és una ciutat molt gran que, que té molta gent darrere i segurament no estan en els números de, eh, quan a punts que ells voldrien. pero nosotros nosotras yo he eh, tenido poco en cuenta porque nosotras hemos pasado muy y muy en nosotras al que me da fe y sin a la pilota, plantear nuestra partida saben al Spurs Force que son muy sal que tienen pero también confían muy y muy en las nuestras posibilidades sí es es una sorpresa la verdad eh, sí que es cierto que lo primero de todo eh, pues mandarle eh, un mensaje de ánimo a, a, a los jugadores que están afectados por el virus, que se pongan lo antes posible bien, que toda la gente de su alrededor que haya podido estar en contacto, que en estos momentos es lo más importante que estén bien, que, que no sufran ningún percance y, y a partir de ahí que, que tanto esos jugadores como el Alcorcón puedan tener una, el, el, el funcionamiento más... Más bueno y, y mejor para, para todos ellos. A partir de aquí yo creo que la liga tiene que salir a, a, a explicar más detalles sobre, sobre la situación. La liga tiene que salir y explicar cómo están las reglas del juego a partir de ahora, eh, porque hay, hay dudas sobre ello. Nosotros al final eh, tenemos que estar al lado de, de nuestros compañeros, que son los jugadores del de Alcorcón, de, de, del club, pero eh, evidentemente esto requiere más explicaciones de las que... Uh, ahora ara mismo ahí. Uh, mira, sé, sé, sé de acabar això, Àlex. Uh, la situació eh, uh, és la que és. A uh, l'entrenador està exposat sempre que quan no venen les, les, uh, les victòries i els punts el meu, el meu càrrec uh, està en joc. Però això per mi va molt més enllà de, del meu càrrec. Eh, uh, jo sóc de Sabadell, sóc del Sabadell, sóc, eh, ho sento com, com, t'ho dic, eh, tinc la sort que els meus fills són del Sabadell, amics dels meus fills són socis del Sabadell, és més, més, més enllà que, que el meu càrrec, és a, algo més és algo sentimental que, que des de que vaig arribar com a jugador i, i en el temps és eh, el que sento, sóc un més de, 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 de l'afició la, de, de del Sabadell, em, to, em, toca estar sentat com a entrenador i les situacions que hagin de venir al futur, no les puc controlar, estic eh, treballant molt i molt cada dia posant-li moltíssimes hores com sempre he fet, jo, els meus jugadors el meu staff, la gent del club ens estem deixant tot i més en aquesta situació i a partir d'aquí la vida de l'entrenador és la que és i, i no amagaré no quina és la, la realitat, però això el que em fa és treballar amb més ganes, veure sempre oportunitats i no, i no, i no problemes, eh, saber que som, som al Sabadell, som pocs sí, però som nosaltres al amb un sentiment molt gran i molt fort, que ara pensem que, que no podem guanyar a, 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 molts rivals, però nosaltres tenim la nostra grandesa, som gent gent molt currant, molt, molt patidora i, i estic segur que, que aquests eh, resultats arribaran. Sí, però jo m'hauria agradat jugar dimecres, eh? perquè jo crec que quan venen aquestes derrotes jugar el més possible és el millor, o sí sigui que és cert que tindrem, eh, no tindrem tants minuts a les cames, però jo hauria preferit jugar dimecres. Sí, Pere. Eh, jo crec que hem incidit sobretot aquests últims dies sobre això, que hem de ser un equip més sòlid en totes aquestes situacions hem de concedir menys coses eh, jo estic molt convençut que amb la pilota farem moltes coses i, i, i perquè així m'ho transmeten els jugadors així ho veig cada dia a l'entrenament als partits, però sí que hem de ser més sòlids sense la pilota eh, que passin menys coses a la nostra àrea ser més contundents perquè és una categoria molt igualada que, que que no va de de massa de massa gols en en tots els partits i, i les que tinguem les les hem d'aprofitar. de, de Bueno, tenen eh, amb una idea molt clara, amb el seu amb el seu entrenador, amb aquest 4-4-2 que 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 és molt molt sòlid, que li s'està costant una mica més al davant, però jo crec que és un grup nou que també va començar més tard més tard la, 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 la temporada, perquè no va tenir molt temps de fer aquesta pretemporada, cosa que nosaltres també vam patir, no és fàcil, però tenen moltíssima qualitat, tenen jugadors molt, molt i molt diferencials que en qualsevol moment et poden fer mal, nosaltres hem de tenir un nivell de concentració molt alt. Bueno, jo tinc el meu partit al cap, Àlex. Pff, després del partit, si vols et dic si ha sortit o no, perquè parlar massa de massa coses del que tinc al cap seria donar massa pistes, però espero a un sabadell protagonista, està clar. Està clar que hem de sumar ràpid, hem de començar a sumar punts ràpid per a aquestes situacions, em sembla que ara la situació és molt i molt complicada, tens dos partits menys, ara pensem que ens costa molt sumar, però si en aquests dos partits són capaços de jugar a casa, eh, anava a dir amb la nostra gent, però no, no tenim això, perquè malauradament no la tenim, però segurament sempre és com vulguis veure el got, no? jo sempre el veig eh, mig ple i a partir d'aquí confiem molt en nosaltres, és, és, és evident que s'ha de, de sumar ja en, en tots els partits i, i a partir d'aquí canviar la, la dinàmica.